El Museu de l'Anxova i de la Sal ha complert 3 anys. Aquest dissabte, amb pastís inclòs, es celebrava l'aniversari amb més de 10.000 visites que avalen la feina feta. L'acte oficial de commemoració va començar amb la presentació del tercer butlletí El fil de la memòria, un recull de la informació de tot l'any, des de les activitats fetes fins a propostes pel futur. També es van presentar les rutes guiades d'estiu que ofereix el museu al mes d'agost. Bé, doncs, és una satisfacció haver arribat al tercer aniversari i més en aquesta època de crisi doncs, que ens anem mantinguent i que hem superat ja la xifra dels 10.000 visitants, concretament aquest any són 10.486, que és degut sobretot a l'increment de les visites escolars. Doncs sí, l'any passat, durant tot l'any vàrem tenir uns 1.000 alumnes, aquest any ja només els mesos de març i abril ja arribàvem a 978, en 2 mesos només. Això ens estimula doncs, a seguir endavant amb aquestes rutes per als escolars a l'hivern i ara aquest estiu hem presentat avui les rutes d'estiu que seran 4 divendres del mes d'agost de 5 a 7. Presentem la ruta Víctor Català amb una novetat que és que inclourà amb un suplement de 15 euros un menú en el restaurant Mas Conques, que era propietat de l'escriptora de l'Escala. Farem la ruta Víctor Català amb lectura de textos a càrrec de Jordi Boix. Farem la ruta de Sant Martí d'Empúries i la Duna Litoral, també una passejada ben agradable per tot el camí forestal. Farem la visita en el propi museu i la casa de pescadors. I després tots els dilluns i tots els dissabtes al matí del mes d'agost surt la ruta marinera, que ens embarquem amb la ruta regular de Creuers Mare Nostrum. També es presentava el llibre Els mars del meu avi, de la periodista i escriptora Sara Masó, una investigació dels documents del seu avi mariner mercant. La presentació anava a càrrec de l'exdegà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, Josep Pernau. Igualment, es feia un reconeixement a l'Associació de Vela Llatina de l'Escala. L'alcalde de la vila va fer entrega d'una placa a l'associació, es van explicar les diferències entre una vela llatina i una embarcació de motor i també es convidava a tots aquells que vulguin provar d'embarcar-se. Bé, avui hem fet els actes de celebració del tercer aniversari de l'inici del Museu de l'Anxova i de la Sal i es fa una mica de balanç també del nombre de visitants que en relació a l'any passat doncs, cada vegada n'hi ha més. Sobretot, bàsicament, són grups escolars que a més aprofiten doncs, per fer diferents rutes que nosaltres proposem aquí, tant marineres com culturals. Per tant, el Museu de l'Anxova i de la Sal és un projecte ja plenament consolidat que ofereix activitat cultural a l'Escala i hem aprofitat també doncs, per fer una presentació d'un llibre dedicat a les rutes marineres i a més hem aprofitat per fer un merescut homenatge a l'Associació de Vela Llatina per la feina que estan fent en favor, diríem, del patrimoni, per conservar el patrimoni marítim de l'Escala. La celebració continuava amb la lectura del poema de Carles Duarte dedicat a la Festa de la Sal 2009, el descobriment de la placa per la vinculació del Masle a la xarxa de Museus Marítims de Catalunya i s'acabava amb ritme d'havanera i el pastís d'aniversari.